Des de Castelldefels tenim un llarg recorregut amb les polítiques públiques amb visió de gènere. Estem ara mateix en el tercer pla d'Igualtat de Ciutat, el segon pla d'Igualtat Intern i hem començat el primer pla LGTBI. En aquest moment ens trobem aquí al fòrum de ciutats o municipis certificats amb 50 per 50 i només ens cal agrair l'acompanyament que ens han fet perquè això fos possible. Poguéssim fer aquestes polítiques de forma transversal, vinculant a totes les àrees. Per tant, des d'aquí, moltíssimes gràcies. Nosaltres tenim el que es diu l'ESPAU, que és el Servei de Primera Atenció Domiciliària. Això està vinculat i està adreçat a totes les dones que sofreixen violència de gènere, també la violència familiar. Això els permet que s'activi un protocol a través de la policia local i a través de Mossos d'Esquadra. Quan s'activa? S'activa quan la víctima ho demana. I en un termini d'unes 24 hores, la psicòloga referent es posa en contacte i li concep un cas. Aquesta psicòloga és la mateixa que tenim en el Servei d'Atenció i Informació de les Dones, amb la qual cosa establim un vincle entre els serveis i deixem de victimitzar de forma secundària a la dona en concret.